Veniu d'un paró de quasi 3 anys, des de l'últim concert. Torneu amb les piles carregades? I tant. Sí, tenim moltíssimes ganes de tornar. De fet, aquest paró no ha estat voluntari. Vam acabar la gira al final del 2019 i en principi la nostra voluntat era només parar durant el 2020, però de seguida ja la primera onada de la pandèmia i tot, ens vam reunir tot l'equip i vam dir, ostres, això sembla que va molt per llarg i potser sortir el 2021 serà una miqueta complicat a nivell, o sigui, a nivell també que no sabíem quants grups sortirien, com estaria tota la contractació i tot plegat, i també al final nosaltres, tot l'equip de gent que som, al final som entre 14 i 15 persones que estem de gira, més tot l'altre equip que està treballant amb nosaltres, al final som unes 20 persones, i vam dir, potser arrencar tot el projecte el 2021, depèn de com estigui tot, potser no podem, no?, a nivell econòmic, i vam fer números també, vam mirar a veure si nosaltres podíem estar un any més parats, i vam fer una miqueta així com vam poder, i sí, vam considerar que igual esperar-nos un parell d'anys era una miqueta més intel·ligent, no?, en aquest sentit. I així ho hem fet i tenim moltes ganes, perquè és això, portem un any ja que tenim moltíssimes ganes de tocar, amb totes les cançons ja bastant a punt, llavors això encara fa més ganes perquè fa molt temps ja que les tenim molt al cap. Però sí que pensàveu fer un paró, el que passa és que s'ha allargat un poc, no? Bueno, un poc. Sí, exacte. Sí, nosaltres des de fa ja uns quants discos sí que fem un parell d'anys de gira d'aquell disc i llavors intentem parar un temps per poder descansar una miqueta i per poder agafar-nos la composició del disc més en calma, perquè alguns anys havíem empalmat un disc amb l'altre i al final no era molt saludable per nosaltres tampoc. I ara també a nivell familiar, en Joan té fills, jo també, i llavors també és una miqueta conciliació familiar a tope durant el temps que no estem de gira, i perquè llavors puguem fer un apretón durant els pròxims 2 anys, no? A mi també em va coincidir que just al final de gira estava embarassada, llavors Sí. de fet vaig coincidir el meu embaràs amb que llavors pogués parar tot un any i tot plegat, no? Que a mi m'ha anat superbé i això hi ha vegades que passen i se li han els astres i hi ha vegades que no, llavors estic molt contenta també perquè m'ha passat així, però sí, la nostra voluntat sempre ha estat una miqueta aquesta, des de fa ja uns quants discos, de poder girar 2 anys intensament i després poder parar per poder també abaixar el ritme, també tenir experiències noves fora del grup, no? Perquè al final és tan intens durant 2 anys amb la mateixa gent, fent concerts, no? Que també necessites com viure altres coses fora d'aquesta bombolleta que estàs, no? Per poder escriure cançons noves, perquè et passin coses noves, no? I creiem que és molt saludable parar tot aquest temps. I perquè al final una gira com la que vau fer vosaltres dels concerts t'acapara el 100% de, diguem, la teua vida, no? Això al final t'ha de saturar. A veure, tenim molta sort perquè realment al principi dels Catarres sí que fèiem com podíem, no? Tot plegat, ens encarregàvem de tot nosaltres, no? Del manejament, de la promoció, d'anar d'un lloc a l'altre amb tots els instruments, de muntar-ho tot, no? Ara des de fa ja unes quantes gires, 3 o 4, doncs tenim la sort de que ens podem permetre un bon equip, no? de gent professional i sobretot sempre ho recalco molt, però que són gent que tenim molta afinitat a nivell personal, que tirem tots junts el projecte endavant, no? Llavors això fa que vagis super menys cansat, que tu no t'hagis d'encarregar de muntar res, no? De que la promoció hi ha gent que t'estan tancant tota l'agenda de promoció, al manejament tens tot l'equip de manejament, que és Èxits, que estem supercontents, la discogràfica, no? Llavors són com petites coses que són molt evidents, no? A l'hora que veus un grup, però evidentment quan comença un grup no és mai així. Llavors els primers anys del grup sempre són molt cansats en aquest nivell, no? I ens sentim molt afortunats perquè tenim un equip superbo, superprofessional i que ens allibera de molta feina. Sí que som
molt pesats nosaltres tres, i hi ha molts apartats de la nostra empresa que ens en volem encarregar nosaltres, tot i que podrien ser fàcilment, que se'n podrien encarregar altres persones, no? Però, per exemple, tot l'apartat de disseny, tot l'apartat de xarxes socials, tot l'apartat econòmic, tot això, seguim volent controlar-nos nosaltres des de dintre, no? Perquè, no ho sé, ens sentim més còmodes així i pensem que no tot ho hem d'externalitzar, no? Perquè al final hi ha la part artística i creativa, que és superimportant i que és l'eix principal, però també has de tocar de peus a terra. Llavors, també encarregar-nos de coses també ens fa donar-nos de moltes altres, no? Llavors, jo crec que també ens va bé a nivell espiritual i emocional fer altres coses que no només siguin la música perquè veiem la importància d'on hem arribat i del que estem fent. I, per exemple, has comentat una cosa que és el tema de les xarxes socials i a vegades comentant en algun grup, la meva opinió és que és una cosa prou personal, no? Hauria ser... Sí que hi ha gent que ho externalitza i me pareix bé, però és com a través de les xarxes és com tenim un poc, els fans tenen un poc contacte directe amb el grup. Poden transmitir-se, no sé, en el moment podem veure el que esteu fent. De fet, vosaltres sou un grup que esteu molt actius en xarxes, penseu moltes coses, vaig veure el concurs que vau fer o com les preguntes que fèieu, i és una manera, no, d'estar a prop de la gent, perquè nosaltres com a fans moltes vegades vos veiem com, no, anem a un concert i esteu ahí i hi ha com una barrera i és un poc trencar aquesta barrera, no?, a través de les xarxes. Sí, nosaltres realment ens comuniquem molt, no? Hi ha molta gent que ens escriu molt, que ens explica molt les seves experiències amb les nostres cançons, que ens envia vídeos, no?, tocant les cançons, no sé. Creiem que és un punt molt guai. Al final també els Catarres, quan es van donar a conèixer, al final va ser per les xarxes socials, no? Perquè es va fer viral el primer tema dels Catarres i a partir d'aquí es va teixir una xarxa molt, molt maca de gent que ens segueix des de fa molts anys, no? També tenim, a part de les xarxes socials, també tenim uns grups de Telegram que també estan distribuïts per Catalunya i el País Valencià i les Illes Balears, que també la gent es pot incloure allà, poden xerrar entre ells, no? Llavors això també és molt interessant. Nosaltres també de tant en tant hi entrem, xerrem, els hi contestem preguntes que ens fan. Llavors allò inclús encara és més personalitzat, no? No sé, és curiós. També la gent, al igual si toquem a algun lloc concret, doncs al final s'han conegut per allà, doncs s'ajunten i venen junts al concert. No sé, passen coses maques, no? I està el cas d'això, no? De coses que passen a la vida real de les nostres cançons, amb la quotidianitat de l'altra gent, doncs jo crec que és el millor que et pot passar, no? Al final que la gent es faci la música seva i que sigui la banda sonora de la seva vida i que llavors t'ho expliqui, doncs crec que és preciós i que tenim molta sort de poder-nos dedicar a això. Sí, la connexió i aquest públic-grup que a vegades se perd i això és bonic mantindre-ho. La veritat que sí. Jo estic en algun grup d'estos de Telegram, també. Sí. També heu tret un llibre autobiogràfic on conteu, entre altres coses, entre moltes coses, que els Catarres no seríeu el mateix sense Jennifer, però que aquesta explosió va tindre una part amarga. Tant vos va afectar el fenomen Jennifer? Què vols dir que va tenir una part amarga? Una part de saturació per a vosaltres, no?, de tot el que va suposar del passar de no conèixer-vos ningú a estar en tots els llocs. Sí, exacte. A mi personalment va haver-hi aquest apartat bastant accentuat, no?, perquè jo era una persona que, i segueixo així, no? O sigui, al final m'interessen moltes coses, no només m'interessava la música, sí que la música és és una de les coses que he fet des que era molt petita i sempre he estat en contacte amb la música, però mai m'hagués imaginat que em dedicaria a això, no? Llavors, de cop i volta, jo estava acabant la meva carrera d'art i disseny a Barcelona i de cop i volta doncs, va passar tot això, no? I evidentment vaig haver de deixar l'últim curs perquè vaig haver de triar, no? Si volia una cosa o una altra. Vaig pensar que això era una oportunitat que
que probablement no em tornaria a passar a la vida i que tenia ganes també de viure-la, però bueno, també va comportar com un moment de, de, de molt xoc, no?, a la meva vida, perquè bueno, això de cop i volta, doncs, jo vaig entrar en el meu Facebook personal, hi havia cada dia potser 50 sol·licituds d'amistat noves, no?, durant molts dies. Com jo no conec a tota aquesta gent i m'atabalava molt, no? I això, i anar, no sé, anar-te'n a tocar a 200 quilòmetres de casa i que la gent sapigués qui eres, no? I era com molt impactant, això, i que se sapigués les cançons. A mi em va costar una miqueta l'adaptació, també, al final, feia molts anys que estava tocant amb gent i això, però, bueno, assajàvem molt amb els grups que teníem, fèiem un concert de tant en tant, no ens coneixia ningú, no? I això, i anar a tocar, doncs, als pobles i que la gent esperés a que anessis a tocar i que et conegués i que et vingués a saludar i tot, per mi era com, ostres, que fort, no? Perquè jo sempre he estat una persona més aviat tímida. Llavors això va ser una miqueta impactant. Però bueno, amb el temps estic contenta perquè vaig com sobreposar-me una miqueta a la situació, vaig decidir que sí, que necessitava seguir amb el projecte perquè m'aportava moltes coses també molt bones i bueno, i aquí estem, no? També entremig ens van passar coses, no? Perquè bueno, ja els que llegiu el llibre tampoc no us vull fer un spoilers, no? Però a nivell personal també, bueno, van haver relacions personals dintre del grup, també van ser una miqueta així complicades de gestionar i es van sumar unes quantes coses. Però bueno, ara mateix, després dels anys i ja fa unes quantes gires, la veritat és que està tot molt més estable a nivell emocional i logístic també del projecte i estem tranquil·lets i molt contents d'estar aquí. Ha sigut difícil obrir-se i contar, diguem, sentiments tan íntims per a que ho llisca tot el món? Pel que fa a la biografia. Sí, clar, hi ha una part que sí, no? Però jo crec que també és molt important que es faci aquest exercici, no? Perquè al final la gent, és el que deies també tu una miqueta abans, no? La gent et veu a sobre d'un escenari i sempre tens la imatge, no?, de pensar que la gent que és pública té una vida brillant i tot el rato està feliç, està content, li passen sempre coses bones, no? No, a nosaltres no. I tota la gent que s'està exposant amb una feina pública, sempre tothom té les seves coses i les seves parts dolentes i les seves parts que lluita, no? Tant per al projecte com a nivell personal. Llavors jo crec que això és superimportant per humanitzar aquestes altres persones, per aterrar-les, no? I sentir-te que tu ets la mateixa persona, jo sóc la mateixa persona que el forner d'aquí sota de casa meu, que el carter que treballa que ara em portarà una carta a casa. Llavors jo crec que això és lo important d'aquest llibre, no? Que al final no es parla de l'èxit dels Catarres, es parla bàsicament de qui som nosaltres tres, de les nostres pors, dels nostres dubtes, no? Tant com a nivell de grup i a nivell personal, quins són els nostres conflictes a nivell intern, no? Que hi ha vegades que també sembla que sempre hem set amics de tota la vida i ho som i ens estimem màxim com si fóssim germans, no? Però sí que hi ha hagut moments dolents i bueno, sense anar gaire lluny. Fa 2 dies ens tiràvem els plats pel cap perquè un vol la cançó d'una manera, l'altre vol d'una altra i al final del dia t'acabes reconciliant i ja està, i no passa res perquè és normal, no? Vull dir, això és la vida mateixa, no? És com un matrimoni supergros que portem molt temps junts, que hi ha molts moments brutals i espectaculars i superbonics i molt intensos de viure junts i d'altres també molt intensos d'intensitat d'aquest tipus, no? De dir, ara com arrenquem això d'aquí, com seguim endavant, com tirem el projecte endavant amb tot això que ens ha tocat viure, no? A nivell personal, a nivell de grup. Tots els vostres discs es poden descarregar, crec que encara es poden descarregar lliurement a la vostra web. Per què vau decidir fer aquesta aposta? Doncs mira, això va venir del principi dels Catarres, perquè en Joan i l'Eric prèviament havien tingut un grup i havien tingut molts problemes a l'hora d'editar un disc que van gravar, van dedicar-hi molt temps, molt esforç, molts diners sobretot, i de cop la discogràfica, quan va rebre el màster, va dir molt bé, doncs aquest disc no sortirà. Llavors, crec que va sortir aquest disc fa relativament poc temps, o sigui, potser va estar dintre el calaix de la discogràfica com més de 10 anys, no?
I quan van començar els catarres va ser com, no volem discogràfica, no volem manejament, no volem que ningú ens remeni el nostre projecte perquè no, perquè ho hem passat molt malament, llavors volem tot controlar-ho nosaltres, no? Llavors encara ens queda una part aquesta, que és la que et deia abans, d'intentar que ningú ens toqui el nostre petit projecte, no? Però sí que amb el cap del temps ens vam adonar que això que era molt inviable intentar-nos encarregar de la contractació, de la distribució, tot això, no? Però una de les coses més essencials que ens va quedar d'això va ser la nostra música sempre serà lliure, passi el que passi, sempre serà lliure. Amb les discogràfiques és el problema que hem tingut més gran, d'intentar que ells entenguessin que encara que la nostra música fos gratis, no per això es deixen de vendre discos, no? La gent al final té molt també la consciència de voler recolzar un projecte i encara que la música sigui gratis per internet, no? Al final, doncs, si tens Spotify també segueix sent gratis, el que passa que no el tens com a arxiu a dintre l'ordinador, però nosaltres directament ja ens saltem també altres passos d'aquest tipus que també són igual de vàlids, no? Ens regalem tota la nostra música per la nostra pàgina web i si t'ha agradat i tens ganes de participar en el projecte i de col·laborar, doncs sempre pots comprar el nostre disc, el pots descarregar, pots fer el que vulguis, i si no, doncs no. O sigui, la filosofia més important per nosaltres és que tothom tingui accés a la nostra música d'una manera gratuïta i sense interrupcions. Llavors, estem així i estem contents i sempre ho farem. I mirant un poc darrere, què sent al ser un dels grups referents de la música en català? Perquè sereu conscients. No ho som. És que això també és una altra de les coses que també parlem en el llibre, com que som una bombolleta i sempre estem tan en contacte nosaltres tres i és que, no sé, si el dia té 24 hores ens passem moltes hores junts i moltes hores que quan no estem junts estem connectats amb el projecte, no? Ara potser en aquest últim any que hem tingut els fills i això, doncs no tan intensament, però sí, cada dia parlem, cada dia ens veiem. Llavors, clar, des de dintre es fa difícil, no?, agafar aquesta perspectiva i poder valorar quina ha estat la teva posició en el panorama musical d'aquests últims anys, no? Sí que vam tenir aquesta sensació una miqueta quan vam parar per primer cop entre discos, que això va ser el 2017, no vam acabar la gira el 2016, em sembla, i vam parar. Aquell any sí que vam tenir com aquesta sensació de dir, hòstia, què hem fet, no? No per important a nivell de panorama musical, sinó per nosaltres mateixos, no? Com a projecte personal, de dir, joder, tio, hem tirat una empresa endavant durant un temps de crisi i de molta remoguda cultural i també a nivells personals, no? I, hòstia, hem fet alguna cosa molt gordo, no? I que ens vam sentir molt orgullosos en aquell moment. Ja et dic, no ens ho vam poder mirar a nivell més extern, no? Perquè això potser jo crec que ens ho podrem mirar quan siguem avis, ens jubilem i direm, hòstia, vale, històricament, al igual els catarres sí que van significar alguna cosa a nivell musical en els països catalans, no? Ara mateix ho vivim més així, no? De dir, a nivell personal, hem pogut aconseguir viure de la música, hem pogut fer que les nostres cançons arribin a molta gent i per nosaltres això és un somni fet realitat. Clar. I aquest any surt el vostre quinté LP. Per aquest disc que heu experimentat amb nous estils? Sí, jo crec que aquest disc és dels discos més diferents que hem fet. Cada cançó té la seva pròpia sonoritat. Hem intentat també treballar amb un productor que ens venia molt de gust, que es diu Roger Bosch, que ens ha sabut també entendre molt en aquest nivell, no? Buscar molt la sonoritat de cada cançó. Ho hem compaginat també gravant a casa d'en David Rossell, que és el nostre productor de sempre i és on ens sentim supercòmodes per treballar el disc. Ell, també a nivell psicològic, ell ens entén molt bé els tres, no? Som tres persones molt diferents que ens compenetrem molt bé i ens compaginem molt bé, però som molt diferents un de l'altre, no? Llavors ens va molt bé que hi hagi en David també a l'hora de gravar perquè ens
ens acaba de cohesionar tots tres a l'hora d'entendre cadascú què busquem, no? Quan estem allà gravant les cançons. Llavors, cadascú dels tres ve de mons molt diferents a nivell musical i crec que això també és una de les coses bones dels Catarres, no? Que cadascú aporta com el seu puntet de part artística o creativa, de que ha viscut més, no? Que ha escoltat més d'una música o d'una altra. Llavors jo crec que en David ens agafa tots els nostres gustos musicals i al final fa que tot això soni al que és, no? A Catarres. I compaginat juntament amb en Roger en aquest disc, jo crec que en Roger el seu paper que ha fet ha estat agafar tot això i donar-li una volta encara més i acabar de buscar aquells sons, aquelles textures que nosaltres potser no n'érem tan conscients i que ens ha ajudat com a definir més aquell concepte que nosaltres volíem de cada cançó, no? Perquè som molt de conceptes. O sigui, hi ha vegades que és com vull que soni més mate. I és com, vale, molt bé. Això, no? Llavors, en Roger, pues, totes aquestes coses les ha entès molt bé, no? I ha buscat ben bé els sons que necessitàvem per cada cançó. I ja et dic, el disc és molt, molt diferent. O sigui, hi ha cançons des de coses molt friquis similars a coses de trap fins a balades, fins a coses més punkis, no sé, hi ha coses molt, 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 molt diferents una de les altres. Jo estic molt contenta, la veritat és que és un disc, cada cançó té les seves coses i per mi és el disc més maco que hem fet. Ja tenim ganes d'escoltar-lo ja. Tinc hores també que l'escolteu. I el 22 d'abril torneu al Sant Jordi. Suposo que tindreu ganes ja de retrobar-se amb el públic. Sí, tenim moltíssimes ganes. La veritat és que estem molt contents perquè les entrades estan anant superbé des d'aquí. Si encara no tens l'entrada, ja els podem afanyar. Als catarres.cat hi ha les entrades allà a la venda. I supercontents. Tenim moltes ganes de tornar al Sant Jordi Club perquè és un lloc que ens sentim molt còmodes, que ens agrada molt com sona, que ens sentim molt bé a l'escenari. I això, moltíssimes ganes ja de l'arrencada i que després ja tenim també moltes ganes de començar a destapar ja els altres concerts que tenim per la gira, però fins d'aquí un temps encara no els podem desvetllar, però sí, estem molt contents de la gira que tindrem aquest any, que ja la tenim bastant tancada i la veritat és que no podem demanar res més. De moment continua tot igual, no hi ha llimi d'aforaments, no ha sorgit ningú problema en l'aspecte del Covid? De moment, el de Sant Jordi Club no. Alguns altres no ho tinc tan clar, la veritat és que no ho tinc clar. El de Sant Jordi Club i el de l'Auditori de Girona, que és el que fem el dia següent, l'aforament està com sempre, està tot obert. Vos veurem pronte al País Valencià. Això espero. I jo tinc un dubte que porta temps pensant-ho i és tornarem a veure a Roser amb el seu contrabaix? O això ja va quedar ahí? Doncs el directe encara no ho tinc clar. O sigui, sí que en aquest disc hi ha alguna cançó que estic tocant al contrabaix, perquè també hi ha alguna cançó que ens fa com un remember de fa uns quants anys i a nivell estètic creiem que era molt, molt guai tornar a agafar el contrabaix. No sé si també en el directe el faré servir perquè potser al final només seran 3 de cançons i no sé si val la pena A nivell logístic no és molt... Ho hem d'estudiar. Però a mi m'agradaria, però també estic disfrutant molt amb el baix perquè també és un altre instrument que tampoc no... durant molt temps vaig estar amb el contrabaix i la veritat és que el baix també és molt versàtil, és molt pràctic, no? També per moure't a l'escenari és molt millor. No sé, jo ara estic a gust amb el baix. Potser d'aquí un temps tornem al contrabaix o fem coses més acústiques, no sé. Però jo crec que el gruix més gran serà amb baix. I deixem una porta oberta al contrabaix. Sí, totalment. I res, i ja per finalitzar, com això és un projecte, una pàgina que el que fem és donar un poc de veu als grups que comencen, dins de les nostres possibilitats, m'agradaria que donares, no sé, algun consell a la gent que està començant ara en això de la música. Això és molt difícil, sempre. Mira, no sé, jo crec que el que m'ha servit més, no, és
Bueno, primer de tot tenir ganes, no, d'estar fent el projecte, no? Tenir com una miqueta la prioritat en el cap, no? De que això sigui algo que et faci vibrar molt, que tu sentis que allò ho necessites fer a la teva vida, no? Perquè sí que hi ha alguns moments que potser, jo parlo des de la meva experiència personal, no? En alguns moments doncs, que he estat més insegura amb tot, per exemple, amb els inicis, no? Amb el que parlàvem abans, no? De dir, ostres, això em sobrepassa una mica, no? Però per altra banda em donava tant la música, no? A nivell personal totalment, no parlo ni d'èxit, ni de que hi hagi més persones que et vinguin a veure, ni menys, no? Sinó a nivell personal, de dir, pujo a l'escenari i tot allò que estic sentint, no? En aquell moment, és algo que m'agrada o no m'agrada, no? Llavors, per mi era algo que em feia vibrar molt, no? Bueno, i que em segueix fent vibrar molt, em sorprèn molt i per mi és molt... És una càrrega d'energia molt gran, no? Llavors, per mi això ja val la pena, no? I és com, no sé, per mi ha estat com, vale, vull enfocar que una part de la meva vida molt gran pugui sentir això, perquè em sento molt afortunada, no?, de tenir aquesta oportunitat. Llavors, jo crec que el primer plantejament que potser faria seria aquest, no?, de dir, com em sento, no?, quan estic allà, si em compensa o no em compensa. Llavors, si compensa, doncs a tope intentar buscar temps per dedicar-li, perquè al final sap molt greu, però totes les arts, no, estan molt poc potenciades. Llavors sí que necessites com ficar-los molt espai de tu, molt temps de tu per poder-los dedicar temps, perquè si no li poses tu, a nivell social la gent li posa poc, no? O sigui, les institucions i tot arreu on puguis estudiar, on puguis aprendre, o és car o li dediquen poca estona, no? Llavors hi ha una part molt gran de tu mateix de dedicar-li temps. Ja no només és estudiar un instrument, que crec que és molt important i que jo, doncs, bueno, algun temps ho he fet més, algun temps ho he fet menys, sinó de tenir com al cap com aquest apartat creatiu i artístic, no? Ja no només sigui amb la música, sinó si ets una persona creativa i artística, doncs buscar, no? Tota l'estona viure coses que siguin artístiques, mirar amb aquesta mirada creativa, no? Les coses, perquè al final tot està connectat per mi. Si no sé, te'n vas a un lloc a dinar i estàs dinant una cosa molt bona, no?, que et sorprèn, segur que allò et connectarà després amb que quan estiguis a casa dibuixant o estiguis a casa tocant o escoltant música, hi haurà una part d'allò que has estat fent, que has estat gaudint, que has estat experimentant, no?, que segur que et ressona i et rebota per poder-te impulsar cap a una altra idea, a l'igual doncs, musical o a l'igual a l'hora de creativa, no? Jo crec que això és una cosa com que no sembla important, no? Però al final la gent que ens dediquem al món de l'art no és pujar a l'escenari, agafar el baix i tocar, no? És com mirar-te la vida d'una manera com creativa, no? I buscar tota la bellesa, que al final l'art és això, no? És bellesa, és mirar-t'ho amb uns ulls de què és lo bonic del que hi ha ara mateix aquí, no? Encara que estiguis dintre d'un supermercat, o encara que estiguis dintre d'un pàrquing, és igual, Sí. no? Llavors, jo crec que això fàcilment hi ha vegades que es pot perdre, no? I quan es perd això, es desmunten moltes altres peces de la teva part com més essencial a nivell creatiu i a nivell artístic. I crec que això és important, més que dir, vale, has d'estudiar, vale, has de tenir una bona presència a l'escenari. No, això jo crec que, clar que és important, però jo crec que si l'essència no la cultives, no la cuides, no t'hi vas fixant, l'altre és gairebé impossible de que segueixi allà, no? Per mi, al cap dels temps, és amb el que em quedo més i potser no només m'ho ha donat els catarres, això. Els catarres m'ho ha ficat molt amb safata per poder-ho experimentar al dia a dia i per adonar-me'n cada dia i també per fer la reflexió, perquè hi ha vegades que quan tens tants concerts seguits també és molt perillós de que algun d'aquests perdis aquesta màgia, no? Perquè ho acabis fent molt rutinari. Llavors, això jo crec que el que m'ha donat l'experiència dels catarres és de ficar-me a l'alarma moltes vegades de dir, ep, què està passant, no? I de tornar-ho a anar a buscar amb coses més senzilles, més quotidianes. Jo crec que una de les coses importants seria aquesta.
I l'altre, que per mi també ha estat superimportant, que això sí que ho he pres molt dels catarres, és fer un bon equip personal de gent del teu voltant, no? Jo crec que per mi és més important que amb les persones que estiguis compartint el projecte t'hi sentis super a gust, estiguis molt connectat a nivell emocional i creatiu, que no pas a nivell professional i executori, saps què et vull dir? Sí, sí, sí. Llavors, jo crec que la tria per mi de fer-te un equip passa més per aquí que no pas per l'altra banda, perquè al final et passes moltes hores junts i és això, al final és una búsqueda de coses creatives, de coses artístiques i has d'estar en sintonia a nivell sensible, no? Si només és a nivell, com si diguéssim, professional o a nivell per treure'n un rendiment econòmic, no trobaràs l'altre, que és l'important, no? Bueno, t'he fotut un rotllo molt gros, però jo crec que... No, però t'ha quedat clar. Ha quedat clar. I arran d'això, és la part creativa que tu, a banda de la música, tens altra part creativa, que és la pintura. Com portes això? Ho tindràs més apartat ara mateix? O... Sí, ara mateix ho tinc bastant apartat. Sí. Estic bastant apartat perquè, bueno, me n'adono molt d'això, no? Que necessito com una part creativa potent en la meva vida sempre que hi sigui molt, no? Llavors, bueno, ara mateix hi ha els catarres. Quan no hi ha els catarres o quan els catarres ja estan més encarrilats, que no estem en la part tant de composició, tant de preparació del directe i tot plegat, sí que puc tenir una miqueta més d'espai per dedicar-ho a la pintura. Llavors, bueno, ara ho tinc una miqueta així posposat. Ja tornarà, ja. Molt bé, Roser, doncs jo ja he acabat, no vaig llevar-te més temps. Tornar a donar les gràcies per dedicar-me este ratet i res, que tenim moltes ganes ja de tornar d'escoltar el disc i de tornar a veure-vos en directe. Així que res, encantat i a veure si es veig en pronte. Molt bé, igualment, que vagi superbé i ens veiem aviat. Una abraçada. Adéu. Adéu.